Adicias a tutis. Ara anam parlar del tractament automatic de l'occità e de la bastisu des primiers corpuses anotats. És un treball faig en comú amb Alexandra Miletic, Mariano Vergés Corret, Clemenceau Pujade, Jean Sibyl e Louise Escher, que eren totes al laboratori CLE a l'Universitat de Toulouse del temps del projecte Linguatec, levat Mariano, que és a Peitius. Dins aquesta presentació, explicarem d'en primer per començar per què così volem bastir d'aisinos e de ressurdos per l'occità. Puis explicarem de què era el nostre punt de partença. Presentarem el punt match que són les avançades del projecte Linguatec i acabarem per un bilanç d'admiració. Alors, d'en primer, anam dire, abans de començar, dos mots sur l'occità, que és una llengua viva parlada per de milierats de locutors, sus aquella oral que vegés, que és una llengua romànica dispartida en dialectes. Se troba que l'occità ha d'indicators de vitalitat numérica bus, mas que ha pas de ressurgos d'un punt de vista del tractament automatic. Donc, si voles, les grandes llengües nacionals són pla provesides en aquells ressurgos e aisinos, el català i l'euskarà ho són pla més menys que aquelles llengües nacionals i l'occità, amb d'altres llengües de França en particular, són poc provesides. I nosaltres, nostre comesa és de provesir l'occità per tal que sia una llengua besedura sur la tela, per ne fa una llengua de comunicació numèrica i també, mai que mai per nosaltres, ajudar els lingüistes que la volen descriure. Per això fa, nos anem embarcar dins una mena de cadena de tractament que va consistir d'en primer a crear de corpuses, a los trossejar, a los analitzar d'un primer biais e d'un segon biais. Explicarem això. Donc, abans de començar el projecte Linguatec, havíem achut l'escasença de bastir una base de textos en llengua occitana que s'appelle la base Bateloc, que podeu consultar en línia. És dins aquella base que anaren pescar els textos per crear de corpuses que apel·len i per fer un corpus que disen nus, és a dir, que hi apareix que el text és de dins. Après això, a la començança del projecte Restore, Mariano programmet un segmentaire per l'occità que ens permetet d'haver nostre corpus aquí trossejat en mots e frases. Etapa seguente, Mariano, amb l'ajuda de Asaf, bastigueren un primer model de talisman que n'avès ausit parlar aquest matí per l'occità. Nos permetet a tal de bastir el corpus Restore amb tot un treball també d'anotació manual per corregir les anotacions automàtiques. I aquí s'acabiam, doncs, quan començaren el projecte Linguatec en 2018. Alors, dins aquell projecte, avès comprès d'enviar aquesta temàtica que l'occità era aquí com una de les llengües dels Pirineus treballades en col·laboració amb de món d'un poc per tots dins els Pirineus. Per l'occità eren nosaltres el laboratori CLE de l'Universitat de Toulouse amb el CNRS i el Congrés Permanent de la Llengua Occitana, els partenaris. El nostre toc era mai que mai per el labor CLE de bastir un analisaire morfosintàctic i sintàctic de l'occità i de produir un corpus anotat. Causigueren de nos plaçar dins l'encastre d'un projecte internacional, que és el projecte Universal Dependencies, que
se voles, metapusito de cercaires d'etiquetos per las categories des mots, nom, verbe, adjectiu, que s'appellent las partidos del discurs ou pos, e també d'etiquetos per indicar quines són les relacions de dependència sintàctica entre els mots dins una frase, que s'appellent les etiquetos d'EP. E infatti, se volessi, hi ha una comunitat bella a l'entorn de la creació d'aquests corpuses anotats e hi ha una grande varietat de llengües. Donc, és pla interessant perquè ens permetrà de mettre nostres corpuses per l'occitan dins aquell gran projecte e de comparar les llengües entre elles e ens permet també de nos apebar sus corpuses disponibles de les altres llengües romàniques per bastir nostres recursos. Allora, il nostre corpus per il progetto Linguatec l'abbiamo dunque un po' bastito a partire d'un boussi del corpus restaurant per 4 kg de mots, ou 4000 mots, e hi abbiamo appondut 16 kg de mots nouvelles. Els gèneres d'aquest corpus són en majoritat de literatura, per 15 quilos, e abbiamo appondut 5 quilos de premsa, de Wikipedia e de blogs, per dire d'avere una diversità de gèneres. Alla fi del projecte abbiamo espandit il corpus a 3 altres dialectes, el gascú, el provençal e el limousin, en auto de 5 quilos, ce que nos fa a la fi un corpus multidialectes, multigèneres, de 25 quilos de mots, majoritàriament literaris e lingüístics. Donc, per començar a analitzar aquest corpus, fagueren l'anàlisi morfosintàctica en s'apebant un model bastit en el projecte Restaure que vous avez parlat just abans. Fagueren donc una anotació automàtica d'aquells 20 quilos de mots amb el model de talisman, fagueren de correccions manuals, donc aquí els 5 anotators que eren, treballaren per parells e mesuraren nostres acordis pileu pla de 95 del 100, ce que ens permetet donc d'haver un corpus prest per l'anàlisi sintàctica. La primera etapa d'aquella analisi, che la mestra d'obra tutto ne fuguet Alexandra Miletic, era donc de bastir un primer model d'anàlisi per talisman. E aquell punt de partença, Alexandra causiguet d'ho fa amb un mètode que se diu l'anàlisi multilingües deslexicalitzada, vol dire que s'apebet sus un corpus d'autres llengües romàniques per analitzar de textos occitans, en faig. E l'idea era, amb un pitjor corpus anotat manualment en occità, de comparar els resultats obtinguts. Els millors resultats són els amb els corpuses italià, portuguès i francès, com expliquem en un article presentat a Syntax Fest, e el català arribava en 4a posició. Ce que cal saber, ce que fa aquest classament és mai que mai la talla del corpus pileu que la proximitat lingüística de les llengües. Donc, es busqueren amb aquest primer model de talisman preanotar automàticament tot el corpus e passar donc a la segona etapa, que era la bastissó vertadiera del nostre corpus anotat en post-endep, e aquell corpus causigueren de batejar Linguatec Toulouse Tribank per l'occità. E fuguet presentat a la conferència LREC. Donc, aquí, un treball tornamai d'adaptació de manuals a les especificitats de l'occità, de manuals d'anotació sintàctica. Fagueren amb aquell manual d'anotacions manuals a minutis que s'appelle Brat, e besés un exemple aquí d'anotació en curs de treball. Tornamai a anotació dupla amb els 5 anotators e en 4 tours
d'annotació e d'acordis un peu menys bons, mas quand même pro correctes de 80%, e d'entraînements successius de talisman, tot aquò lo fagueren en seguissent un metode definit per Karen Fort e collegos, que se dis un metode agile, que definís un nomeno de cercle de treball successiu jusqu'à arribar al corpus final. Après aquò, posquerem passar a l'etapa 3, per expandir lo corpus a d'autres dialectes, com vos ai ja dit. Aquí fagueren lo mateix metode d'annotació, compareren dos models, un multilingüe deslexicalitzat bastit a partir d'un gros corpus de lengues romanicos e un bastit a partir del nostre corpus d'occità pitjor de 20 quilos. E lo resultat foguet que lo millor model és lo model occità, donc, se volés, lo model lenguedocià per analitzar lo gascó, lo provençal, lo lemosí, funciona millor que un model de les altres llengües romanicos e mai siago plus pitjor. És aquò la resulta, ce que nos dona un pla bon esper per poder expandir nostre Toulouse Tree Bank a tots els dialectes e a mai d'equilibri entre els dialectes. Nostre corpus és difusit sul siti Zenodo, aquí la pagina que veires se anas en aquella adreça. Avem publicat los treballs aquí dins 6 articles que n'avès les referències ici. A tal, e acabarai per un bilanç d'amiros. Donc, lo bilanç és qu'avem completat la cadena de tractament e qu'avem ara el primer corpus per l'occità anotat en partido dels discurs e independències sintaxicos e un model de talisman plus robuste per fa els dos nivells d'anàlisi. Un bilanç també dels principis seguits a l'encop d'un projecte Restore i d'un projecte Linguatec, és qu'avem cooperat entre llengües, que si amb l'alsacià, el picard din Restore o amb el basc, l'aragonès din Linguatec, avem tornat a utilitzar de causes ja fates e avem difusit nostre treball segons so preconitzat per Soria et col·legues. Avem utilitzat de sistemes per aprendissatge automàtic a partir de corpus anotats e avem fet servir per aquell talisman que vos he estat presentat aquest matí i que haveu vist el funcionament. Avem també poscut nos ajudar de les aisinos de resurgo de les llengües mai dotades de la família de les llengües romanicos e vese també que podem passar d'un dialecte a l'altre en occità és pas necessite de bastir tot a partir de zero per cada dialecte e aquò és un bon nom. Nostres amirs plasolide són d'en primer d'enriquir les resurgos qu'avem ja, en particular Bateloc, que ara poder anotar automàticament en post-EDEP e que volem fer també créixer i doblar en volum. Avem també una base que és un corpus paral·lel multilingües que foguet bastit per Dejan Stosic i Alexandra Miletic, que vos han presentat aquest matí també el treball sul serbe, e que volem doncs fer créixer. Nostre lèxic de formes flexionades, el floc, ho volem també fer integrar tots els dialectes. Volem doncs continuar aquell treball de bastissó de corpus e d'aisines per tots els dialectes de l'occità e per la gestió de la variació. Aquò serà en particular el treball de la tesi de Clemenza. E volem continuar de cooperar amb d'altres llengües, per exemple el parlange o el corse, e continuar de treballar amb l'alsacià i les altres llengües dels Pirineus. Aquí, pla mercès a totes, e vos disem, aleu, acabant sus les referències citades dins la presentació.